Joana, això has de comprar una bici o alguna cosa, A la moto de la Guàrdia Urbana. La cotxe el faig veure. Pot ser al revés, pot ser al revés. No et passis tancant-la, ja. Yeah.
Ara ja pots fer la lenta, Maria, ja pots fer la lenta. Feu espai. Si només primeres, Pues Joana, que té experiència amb això. Hauries de buscar algú darrere teu. Una bona recta. va, calent, va, vinga, va. Vinga, vinga! Sí, no sé què ha passat. Això que el pilot Dos canvis, ja? perquè no vam fer canvis de pinya. De pinya no, llavors ja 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 el primer estava supercansat i quan va dir no, Aquí, el Balanyà, això és... Vols que t'agafem per dues bandes, Joan, i et fem... Mariona. Ah, havia entès Ariadna. Jo entenia Ariadna, anava a fer un canvi. Vinga, ve. Vale, va, calent, va. Fora de canalla. Ara, va, nois, va. Gira'l, quan passi, gira'l. Vinga, que bé, que et fa fotos! Mira. És aquell que et fa fotos. I mira tota gent. Para i tot l'autobús. La teta de bastant, sembla. Aquí ens han de pagar més, eh? Ha tingut una cosa que no està bé el dia. Mariona! Que ve. Pots tornar a matar? Mas que isso aqui... No, yo chilla.
no es guanya els fills! Hòstia! Quina putada, que no es guanya els fills! ¡Venga!